El bàsquet per a mi és com una vida, és algo increïble perquè vius unes coses que no podries viure en la vida que portaria jo de fisioterapeuta a una clínica. I sí, m'agrada un munt. Ara mateix no podria viure sense el bàsquet. Jo estava treballant en una clínica, em van cridar per a fer una entrevista de treball i així estic. La segona volta que van pujar a l'ACB i estaven buscant un fisio, van fer unes quantes entrevistes, van trobar el meu número de telèfon, em van cridar i mira, aquí. Sempre me'n recordaré els vestidors que van viure, el primer meu, que va ser en Julio Lama, en Pablo Prigioni, Jordi Millera, José López Valera, Héctor García, Manu... Aquell va ser per mi, a més jo tenia 22 anys i era com viure amb gent de la meva edat. I després el de la Copa d'aquell any érem tots nacionals, el nucli més important era el nacional i era increïble, a més molt bones persones com enguany. I enguany és que... Jo crec que este, si no és el millor, està entre els dos o tres millors. Primer Julio Lamas, després Luis Casimiro, Trifón, amb el que vam anar a la Copa, sis, Òscar Quim Costa, Òscar Quintana i Xus Vidorreta. Tens molta comunicació amb ells, estàs molt en contacte perquè vius 24 hores, quasi, més en els viatges. I això... Sempre t'has de llevar bé, perquè si no, no podries treballar així. L'explicació de les coses sempre ve perquè darrere n'hi ha coses molt importants. I això és el que la gent no veu, el treball, la satisfacció de les coses ben fetes, la lluita, l'humanisme, la felicitat... Tots remen en la mateixa direcció i les coses sempre funcionen. No saben lo que costa. ¿Qué pasa? ¿Eh? ¿Tú sabes? Sí. Doble solo aquí. Ah, vale. Sí. Bueno, Javi es el mejor. Tengo muchos triples. Eso será, ojalá. Espectacular, com a persones, com a qualitat humana, com a jugadors. Jo no puc parlar de lo que és la qüestió tècnica del bàsquet, perquè jo sóc el fisio i sóc fisio, no sóc un entrenador. Però per a mi tenen molta humanitat, sempre parlen amb mi com si fora un més d'ells. Són molt bones persones, respectuosos, són increïbles en tots els aspectes.